Els amics dels museus de Catalunya us proposem una ruta per descobrir el Priorat i el Baix Camp, dues comarques conegudes per l'elaboració de vins i d'oli d'oliva de primeríssima qualitat, però sobretot també per la gran bellesa patrimonial i cultural dels seus pobles. Coneixerem els orígens d'aquesta terra contemplant els vestigis d'Escaladei, un dels monestirs medievals més importants de la comarca, doncs la paraula priorat ve del prior d'Escaladei. I aquest monument és tot un referent. De fet, va ser la primera cartoixa construïda a tota la península ibèrica. En ella hi respirarem un ambient carregat de misticisme, que fa honor al seu nom, Escaladei, que significa escala cap a Déu. En aquest monestir hi ha els orígens del famós vi del Priorat, que tindrem l'oportunitat de degustar mentre visitem el celler de Falset, una de les catedrals del vi més boniques de l'arquitecte Cèsar Martinell. A Porrera farem un viatge en el temps a Cala Amorós, una casa que conserva les habitacions, la decoració i fins i tot els utensilis d'una família adinerada del segle XIX. Allà ens rebrà porta tancada l'Enric Vidal, que és un gran coneixedor de la història de Porrera i dels seus avantpassats, i amb ell farem una degustació de vins, d'embotits i botifarra d'aquestes terres. El segon dia de la ruta entrarem en contacte amb les joies del modernisme de Reus, una ciutat plagada de façanes i residències d'aquest estil arquitectònic, com són la Casa Rull, la Casa Gasull i dos dels grans monuments de Domènech i Montaner, l'Institut Pere Mata, aquest complex hospitalari d'11 pavellons separats per jardins que encara manté la seva funció i riquesa decorativa, i la Casa Navàs, el gran tresor patrimonial de Reus, i l'única casa modernista que conserva de manera intacta totes les seves estances i mobiliari originals. Coneguda popularment com la Guapa de Mercadal, va ser aixecada a principis de segle per encàrrec del matrimoni Navàs, que havia fet grans riqueses gràcies al negoci textil. La parella sembla ser que va donar llibertat absoluta i pressupost il·limitat a Domènech i Montaner per fer aquest projecte. Per això s'explica que hagi esdevingut una de les seves obres més riques i luxoses. Hi veurem més de 200 metres quadrats de vitralls de Rigal i Granell, mosaics de Lluís Bru, escultures d'Eusebi Arnau, rajoles i arrambadors de la fàbrica Pujol i Baucis i mobles de Gaspar Omar. Una casa concebuda amb tota mena de detalls i luxes, doncs els Navàs no podien ser menys. En ella hi va entrar el primer telèfon que va arribar a la ciutat de Reus i també gaudia d'aigua corrent i electricitat. De fet, a la pomposa làmpara de la sala principal encara s'hi conserven bombetes d'època fetes amb vidre bufat. A Reus també ens endinsarem en la figura del genial Antoni Gaudí. Al Centre Gaudí comprendrem les claus de la seva singular arquitectura, les maquetes d'estereofuniculars, els arcs catenaris, les superfícies de paraboloides hiperbòlics i molts altres enginys, maquetes i elements d'inspiració d'aquesta arquitectura impossible d'arrel orgànica que el va fer únic arreu del món. I no podem anar a dinar a Reus sense abans haver tastat un vermut, l'altre gran producte estrella d'aquesta zona. On el farem? Doncs al Museu del Vermut, que acull un munt de cartells, peces i altres elements ben curiosos relacionats amb aquesta beguda. Després de dinar al mític Círcul de Reus, on podrem visitar estances exclusives pels socis d'aquesta històrica entitat, acabarem la jornada al Museu d'Art i Història, on gaudirem de les obres dels grans mestres reusencs del segle XIX, com ara Fortuny, Tapiró i Joan Rebull, entre molts altres. L'última jornada la iniciarem al Parc Samà, un pintoresc jardí botànic que va dissenyar Josep Fontserè per fer realitat el desig del marquès de Marianao, que era successor d'una família establerta a Cuba, de traslladar al Baix Camp l'ambient exòtic de la colònia perduda. El conjunt de camins, sortidors, edificis i arbres del recinte conserven el curiós sabor romàntic de les darreries de l'època colonial. Al final del recorregut visitarem els antics cellers del parc, on coneixerem la història i el procés d'elaboració del vermut Izaguirre mentre en fem una degustació. I del Parc Samà ens traslladarem a Riudoms, el poble que va veure néixer Antoni Gaudí. Farem una visita a la seva casa pairal, on coneixerem el llinatge de la seva família i descobrirem com els orígens naturals, rurals i artesanals de l'arquitecte van esdevenir una font d'inspiració de primer ordre per la seva futura obra. Acabarem el viatge fent una descoberta molt curiosa, una magnífica i a la vegada desconeguda col·lecció privada de cotxes d'època. Ens ho explicarà en Marc Vidal, el col·leccionista que al llarg de la seva vida ha anat reunint, restaurant i exposant més d'un centenar de vehicles i motocicletes de totes les èpoques. Entre les peces que veurem hi ha cotxes sorprenents de Fórmula 1 i un Rolls-Royce que va pertànyer ni més ni menys que la duquessa d'Alba. Us han vingut ganes de fer aquesta ruta amb nosaltres? Encara sou a temps d'apuntar-vos-hi. Us hi esperem.